Benvinguts en aquest 6 de novembre de l'any 22. Sigueu molt benvinguts a la 42a presentació del vostre llibre del Pensaments i Paraules. Tinc la sensació que quan el 24 de febrer va començar la guerra, que ja s'ha començat a materialitzar en qüestions tan quotidianes com l'encariment de la llum o dels béns més essencials, que ara no en vull parlar, avui venim per altres coses que són més plàcides avui. Però l'únic que ens podia salvar eren les lletres, vehicular els sofriments, les tristeses, les pors, la indignació, les incerteses, a la comunicació, permet atorgar un espai a la prosa poètica i a la poesia, que és allò que ens reuneix avui aquí. Voldria remuntar-me ara a tots aquests anys enrere. De fet, avui tindrem l'oportunitat de recitar una selecció de poemes d'alguns dels nostres autors emmarcats en les primeres edicions, en els primers 10 anys del nostre Pensaments i Paraules, perquè volem tornar a la poesia com a element una mica central de l'acte. L'any passat ens van arribar alguns comentaris vostres que trobàveu a faltar la poesia i hem cregut necessari que aquesta torni a ser la vertadera protagonista. I és que Pensaments i Paraules naixia, en paraules de la vicepresidenta Butxaca, amb la voluntat de fer de dins cap a fora. Per tant, les nostres primeres paraules avui també vull que siguin d'agraïment a les autoritats, que després també podran estar aquí amb mi, del nostre poble, perquè probablement aquest llibre que representa una de les antologies poètiques locals, en tinc tota la certesa, més antigues del territori català, costaria més que fos possible sense el vostre suport econòmic. Però deia que ens rematem enrere perquè hi ha coses que no es paguen amb diners. Hem tingut autors d'una talla literària espectacular, que avui el recordarem, deia, però també tenim noves adquisicions que conjuren escenaris que reforcen la poesia en paper i que també avui es troben aquí i que tindrem l'honor que ens acompanyin aquí a escenari. I em preguntava quan avui preparava aquesta presentació, quin espai ens cal ocupar ara? El de la nostàlgia, de trobar-nos una vegada a l'any? El de l'alegria, perquè vol dir que hem fet anys? O el de la reflexió, per a parlar-nos clar i veure com podem reformular-nos? Us convido a que hi pensem de quina manera voleu vosaltres que aquest llibre vagi endavant. Som d'un poble carregat de talent cultural, la vida que ha anat transcendent i que hem acompanyat a través de les intimitats literàries explicades per tots vosaltres han sigut un tresor. Avui ens trobem per celebrar 42 anys d'edició poètica que van començar en un moment on s'entenia que salvar la poesia i la llengua feia falta. Qui pot plantejar-se això si no és algú amb un sentit profund de compromís per al país i alhora per l'escriptura? No puc deixar de recordar Casa Martina, però enguany una d'aquelles veteranes ens ha complert 90 anys i la tenim aquí, la Gràcia d'Olla, per a qui demano l'escalf d'un aplaudiment, si us plau. En una època on tota la captació de col·laboradors es feia presencialment, la Maria Casa Martina va aconseguir engrescar joves que avui són adults i que són aquí, i els petits que vàrem arribar com jo després i que seguim aquí ajudant a fer aquesta transició. Hem sigut valents perquè hem digitalitzat un espai que en essència nasqué per a ser allò que ha sigut, que era un grup de persones que es trobava aquí, quan era l'antiga biblioteca, que es trobava, madurava què faria, ho preparava amb cura i publicava, quan ningú més ho feia, perquè publicar no es trobava a l'abast de tothom. S'ha popularitzat altres mitjans molt més immediats per a la publicació, per tant, a tots els que seguiu aquí avui donant una oportunitat a la literatura entesa a poc amb un bon pa amb sucre, gràcies. Perquè ho deia també l'escriptor anglès George Orwell: qui controla el passat, controla el futur, i qui controla el present també ens controla el passat. A continuació, cedeixo la paraula a la regidora Elisabet Teixidor, si us plau. Bé, bona tarda, gràcies. Bona tarda a tots i a totes. Ara? Bueno, gràcies per donar el pas. Bona tarda a tots i a totes. Bé, avui trobareu a faltar Jesús, que normalment feia l'obertura d'aquest acte, d'aquesta presentació, però en nom d'ell i també de l'Ajuntament doncs volem adreçar unes paraules a la presentació de la 42a edició del llibre de Pensaments i Paraules.
que any rere any, gràcies a l'Antidependència Paraules, amb els seus col·laboradors i col·laboradores, han tornat a fer possible. Són 42 anys de recorregut poètic, 42 anys de pensaments i de paraules, 42 anys de paraules escrites expressant les vostres emocions i sentiments. En podeu estar molt orgullosos i orgulloses, però per sobre de tot creiem que som nosaltres els i les que us hem de donar les gràcies, perquè com costa posar paraules a allò que sentim, a allò que vivim, posar paraules a aquelles coses que ens passen o que passen al nostre voltant, al nostre país, al nostre món. Això demostra que sou persones molt honestes i valentes. I també creiem que us hem de donar les gràcies perquè amb els vostres poemes ens permeteu a aquells que ho llegim poder fer un parèntesi al nostre dia a dia tan frenètic que portem tots plegats i fins i tot ens permeteu aclarir, posar i trobar paraules a vivències i experiències pròpies que de vegades ni nosaltres mateixos hem acabat d'entendre. Pels que ho llegim pot ser molt alliberador i també il·lusionant. Avui, a més, podem disfrutar d'aquesta presentació amb l'actuació d'un grup de l'Escola Municipal de Música, i és que unir poesia i música sempre és una bona combinació. Per acabar, voldríem agrair especialment la dedicació personal del Josep Companyó per estar al capdavant tots aquests anys de l'entitat. Moltes gràcies i per molts anys. Entrem ara a la peça que enceta el llibre d'aquest any. Alguns de vosaltres ja el teniu de ben segur a les vostres mans, i si no, teniu la vostra paradeta allà davant. La peça que enceta el llibre, a diferència de l'any passat, que vàrem anar a buscar una dona de la cultura en el camp polític, com fou Laura Borràs, volem endinsar-nos en la poètica i les imatges d'algú ben conegut a les nostres contrades, que també és un apassionat de les lletres, perquè a més és filòleg, i acompanya digitalment i físicament bona part de les col·laboracions i de les iniciatives culturals a la comarca. Professor i col·laborador, com deia, de diferents mitjans, ens referim al Quirze Grifell. Convido que ens reciti o que ens expliqui el seu pròleg, Quirze, si ets aquí amb nosaltres, que em temo que havia de ser-hi. No el tenim? Et sembla que primer anem de cara a la música? Sí? I després, si us sembla, doncs reprenem el pròleg. Comencem doncs amb l'Escola de Música, que és qui ens amenitzarà l'acte d'enguany, i tot seguit seguim amb poesia. Gràcies. Hola, em dic Judit i us tocaré la minuet número 2 de Bach. Tocaré Titanium de David Guetta i Sia. Thank you.
1, 2, 1, 2, 3. Avancem cap a la part més externa d'aquest Pambi Sucre. Enguany ens repeteix l'elaboració de la coberta inspirada precisament en aquest postre català tradicional, el mestre en Belles Arts, el professor Ernest Parcerissa, ja ho sabeu. I d'una delícia cap a una altra delícia, aquesta que tinc aquí al meu darrere, aquest cartell que l'hem tingut una pila de dies a la biblioteca i hem pretès una mica amb aquest recuperar una tradició que feia molt temps que teníem abandonada, que era la d'anunciar-ho amb cura i amb delícia, com ens feia el Simonet, que l'any passat també el recordàvem aquí amb esposa i el seu fill presents. I actualment hem recuperat, deia, aquesta acció i ens l'ha transformat amb aquesta bellesa, l'autora de la qual també tinc el gust de poder-vos presentar aquí, l'Eva García, si us plau, Eva, que m'agradaria parlar una mica amb ella de l'obra.
A veure, hola, bona tarda. Explica'ns una mica, perquè et vàrem arribar amb ganes de que ens treballessis aquest pa amb vi sucre. Explica'ns una mica com va ser aquest procés creatiu que et va inspirar i com a autora, des de la part gràfica també, què et representa haver participat aquí. Bueno, primer de tot us volia agrair moltíssim la confiança, no?, d'haver-me donat aquest plaer de poder, pues, elaborar el cartell d'aquesta edició. No m'ho esperava, quan em vaig rebre un missatge de la Cristina em va fer molta il·lusió. I res, explicar-me el títol de pa, vi i sucre, no? Et recorda aquesta tradició antiga, molt aïrrada, així com molt de casa, i no tenia cap concepte més que omplir, pues, totalment, pues, una pàgina ple d'aquests colors tradicionals del pa, vi i sucre, que no sé vosaltres, però a mi realment em recorda, no?, aquesta tradició antiga, així com més, com ho vas dir, més barroca, més... Sí, a mi em va recordar una mica goiesca. I després, Eva, per acabar una mica també, com a autora moltes vegades la dificultat de poder treballar a temps complet, tenint en compte, penso que sota el parer de molts, la qualitat artística, i com és per un autor també gràfic la dificultat, si ja ho és moltes vegades per un autor literari, qui més que treballa amb imatge i impacte, però a vegades encara la dificultat de poder-hi dedicar tot el temps. Parla'ns una mica de la teva experiència com a autora també, per acabar. Bueno, jo cada cop que tinc que dissenyar alguna cosa, sempre acabo una cosa abans, intento no dissenyar 50.000 coses a l'hora perquè si no em lio. Quan la Cristina m'ho va dir, vaig dir un moment que estic acabant unes quantes, sí, coses. Llavors, quan em fico al cap del que tinc que fer, doncs vaig agafar inspiració en tot i no vaig treballant a trossets, sinó el que faig és que hi penso, hi penso, hi penso, i quan realment tinc la idea clara al cap, doncs em fico en això, no? I realment va ser fàcil, perquè potser són, si tinguessis que il·lustrar o representar tradicions que no són teves, de casa teva, és més complicat, però quan ho tens més conscient és bastant més fàcil. Entonces, a tiempo completo, i treballava mentalment fins que de cop, puf, explota i de cop ho veus molt clar. Esperem que ho puguis seguir fent molt més. Un plaer, bé, gràcies. A vosaltres. Gràcies, de veritat. I avancem ara. Ens havíem quedat amb el pròleg del Quirze. El Quirze no ha pogut estar amb nosaltres, però em diuen que el recitarà el Vicenç Somaja. Per tant, Vicenç, endavant. Bona tarda. Primer de tot, felicitar els Pensaments i Paraules per aquesta, bueno, aquesta odissea que esteu fent. M'ha tocat llegir el pròleg del gran mestre, del Quirze Grifell, que és el que ha fet el pròleg amb aquest llibre, i diu: la paraula font de mil imatges. En primer lloc, vull felicitar a tot i cadascú dels responsables de Pensaments i Paraules per haver arribat a la 42a edició d'aquesta veterana publicació de Porreig. Felicitacions i agraïment també a tots els lletraferits que hi han participat al llarg de tots aquests anys. Ja hi tornem a ser, com si fos ahir, amb el nou número damunt de la taula. Tornem a comprovar que un any passa volant, que el temps fuig, que tot plegat són 4 dies i que qui dia passa, any empeny. Però, ep, que sigui per molts anys. Sabem molt bé que les paraules se les emporta el vent, especialment si no queden escrites. Que res no val si no queda per escrit, ho sabem bé els notaris. Pensaments i Paraules és un bon notari d'inquietuds literàries, d'anhels i de somnis d'un poble. La saviesa popular sosté que qui menja sopes se les pensa totes, i encara més si són copes de lletres. Per altra banda, també hi ha qui diu que pensar fa de ruc. Sempre han estat ben vistes les persones de paraula. Tenir paraula és sinònim de compliment d'un tracte. Hi ha infinitat d'expressions que tenen la paraula per subjecte. Paraula màgica, paraules majors, paraules d'amor, santa paraula, paraula de Déu, paraules buides, anuncis de paraules, paraules encadenades. Però fins avui encara ningú ha dit la darrera paraula. Per a nosaltres, parlants d'una llengua que ha estat maltractada al llarg dels segles i que avui continua essent minoritzada, és importantíssim ser conscient que hem de fer servir el català a tot arreu, que no hem de canviar de llengua a la primera ocasió que es presenti, l'hem de transmetre a tothom, nens i adults,
d'aquí i de fora. Fem que sigui coneguda, respectada, estimada per tothom. Sobretot no amaguem mai la llengua. Això no treu, però, que siguem capaços d'aprendre i de parlar altres llengües. Com més, millor. Hem d'aspirar a una llengua viva, plena amb totes les paraules imaginades, les velles i les noves, les que van formar abans de les homilies d'Organyà fins a les de Paraulògic, al Google i tots els manlleus que arriben cada dia per internet, fent-nos dignes de ser parlants d'una llengua romànica mil·lenària, europea, moderna, amb la que s'ha escrit una importantíssima literatura catalana. Salvem i fent servir cada dia els refranys i les dites de sempre, que condensem la manera de veure el món de la gent dels països catalans, de Salses, de Guardamar i de Fraga Mahó i l'Alguer. La desaparició dels refranys propis és un primer senyal de pèrdua del múscul de la llengua. El degà dels escriptors del Berguedà, mossèn Climent Forner, resumeix la importància i el valor de mots en el títol de la seva obra poètica completa. Preneu-m'ho tot, però deixeu-me la paraula. Publicat per l'Albí el 2018. Per acabar, us convido a assaborir les pàgines que venen tot seguit. Gaudiu del plaer solitari de la lectura. Fem un pensament del gran mestre Quirze Grifell. Gràcies. Gràcies a tu. Seguim cap al corpus aquest acte i ho fem ara amb el recital produït per alguns dels nostres col·laboradors. Hem dividit el recital que farem de dues maneres. Començarem amb una lectura de poemes del llibre d'enguany perquè tingueu ja un petit tast i més endavant seguim amb un repàs d'algunes de les obres més emblemàtiques de la nostra publicació durant els seus primers 10 anys. Per tant, emplaço que em vinguin cap aquí la Mercè Caselles, Salvador Moles, Montserrat Butxaca, Montserrat Altarriba i Josep Companyó. Comencem amb els poemes d'aquest any. Alguns dels autors del llibre d'aquest any que volen llegir-nos i descobrir-nos i inaugurar el seu poema d'aquest any. És que ara que parlàvem del Quirze, que és una llàstima que no hagi vingut, i té el poema seu d'aquest any de llibre, és molt, molt maco, i en comptes del meu llegit el seu. Sí. Es diu Aquell estiu. Aquell estiu comença per Nadal, amb sol generós i màniga curta a la terrassa de casa, primavera calenta, enlluernadora, i la primera petum després de la pandèmia més càlida que mai. Cremava el solstici per Sant Joan, i els termòmetres desbocats batien tots els rècords. Se'ns cremaven els boscos, amb flames gegants, els pulmons verds dels dos hemisferis, i els pantans quedaven deserts de l'aigua que l'havien acollit, mentre Roger Mas cantava i la pluja es va assecar. El campanar i l'església de Sant Pau, tota a la vista, amb allaus de tafaners i curiosos, Sant Salvador de la Vedella regnant sobre el desert, amb dunes i camells assedegats. Finalment, el núvol verga es despertava, regalant el beneït ruixat de cada tarda. L'agost finava amb calamarsa i pedregades de la mida d'una poma a la Bisbal, amb la terrible mort d'una nena de 20 mesos. Males collites, pujada de preus, inflació desfermada, reduflació per estafa, plaga de porcs senglars, superpoblació de conills, espècies invasores per terra, mar i aire. Per nostres, després de la Covid de Wuhan, ara agafa el relleu la verola del mico. Ha quedat clar que els humans som la pitjor plaga del planeta. Emergència climàtica, emergència sanitària, emergència lingüística de la llengua que se'ns ofega. Espoli fiscal, justícia de farsa, polítics que no donen la talla, menys preu quotidià per a l'home i la dona del carrer, incidències diàries als trens de Rodalies, camions entrevessats a l'autopista gratuïta. Senyors, què bé que es viu a la colònia d'Espanya, al cor d'Europa, la puta guerra de Putin que juga a ser Hitler i tantes altres guerres que sagnen en silenci. Oh, quants vells records em retornen a Moscou i a Sant Petersburg.
si us plau, si us plau, salva'm, salvat, dona'm la mà, que anirem per la riba ben a la vora del mar bategant, tindrem la mida de totes les coses, només en dir-nos que ens seguim amant. Quirze Grifell. Bona tarda, gràcies per deixar-me participar als vostres pensaments i paraules i deixar-me tastar el pa amb sucre. Us recitaré Èxtasi. Has posseït el mar, jo l'horitzó, el llom d'un dofí daurat, lluny de la barca, l'èxtasi provocat per la impúdica llum ens abrivava rius de sang amb el més voràs i primitiu instint. Retuts de fam, esberlava amb la petxina amb els glavis afilats del desig. Res no ens atreia, res, llevat del sol i de les guspires de sal que ens fendien les entranyes. Embarcàrem de nit, rancorosos cap al retorn, deixant instants d'un tot inoblidable dibuixats a la franja del foc on s'uniren els límits. Absència de símbols a l'esplanada del virginal silenci. Només la complicitat del cel. Només la veracitat de l'infinit. Portats d'un sol anhel, lluny de la barca, hem posseït el mar i l'horitzó. Camí sense retorn. Sóc una nit d'estiu buida d'estrelles. Sóc el vaixell que naufraga vora el port. Sóc l'onada que llisca esbalsant-se en l'infinit. Sóc el silenci pergon de les muntanyes. Sóc l'odol del vent que s'esfondra enmig dels cims. Sóc el plany de la mort lluitant amb l'agonia. Has emprès el camí sense retorn, com una fulla de tardor quan l'oratge del vent l'alça vers horitzons desconeguts, com la lluna embolcalla el cel en un eclipsi d'abast infinit. Et voldria amb mi, sí, retrobar-te, enfilat en l'infinit del firmament, ressorgint amb la barca darrere la tempesta, hostatjat en l'onada que recula, grimpant airós cap al cim de la carena, l'anant curull de vida, mentre carones amb tendresa suaument les meves mans, acompanyant-me en aquest gran dolor. T'estimo i t'enyoro, pare. Bé, la poesia que està en aquest recull es diu Pambi i Sucre, que és el nom doncs, del llibre d'enguany. Fem com si res passés, aliens a allò que ens envolta, orbs davant d'escenes dantesques, satisfent allò que no es pot satisfer, només fruint de dolços fugissers. I a redós de la taula hi mengem Pambi i Sucre, regalimant-nos per la comissura dels llavis, tacant-nos la camisa, embrutint-nos l'ànima, i riem com si el món no tingués final. Les nostres mans ben enllefiscades, colla de putxinel·lis que saliven, únicament per tenir la menjadora curulla de diners, mentre els bastions del nostre poble s'ensorren inexorablement. Secs i afamats de pambi sucre, i els nostres cels vomiten sense treva, sabent-ho, serpents marines, cops de pedra i cops de riu, massa grans i devastadors. Vents que ho rebreguen tot, fruites macades que acaben terrejant. Més i més pambi sucre. Mentrestant, les rèmores que es dediquen a la política es perpetuen a les seves cadires i la terra s'englota i es dessagna lentament. Defensem la mar i la galera, l'arbreda i la losa, la barraca de pedra i la vianda, la tartera i un bri d'herba, el vers i la paraula.
Bé, doncs ara trencarem amb tota la serietat d'aquests poemes, amb aquest que he presentat aquest any, que és un poema molt simple, que més que res és un joc de paraules. Es titula Pataitetes. 6 de juny, patàticament. 9. 9 patates. 9 patates petites. 9 patates petites tenia la patatera. 9 patates petites tenia la patatera a la torreta. A la torreta, al terrat del darrere. D'un bocí grillat de patata, soterrat a la torreta, mesos enrere. 9 patates petites tenia la patatera a la torreta, al terrat del darrere. 9 patates petites, patatetes, petitetes. Total, 3 pessetes. Deia, jo també recito, començaré recitant el de la Gràcia d'Olla, les estrelles, Maria Gràcia d'Olla Capelles, i diu així: si les estrelles poguessin parlar, quantes coses ens dirien, i segur que no ens agradaria de sentir-les explicar. Si les estrelles poguessin tenir el dret de manar, difícilment hi hauria. Les coses estan mal repartides en tota la humanitat. Si les estrelles poguessin aquí a la Terra baixar, farien tanta neteja d'odi, maldat i enveja i sembrar llavors de pau. Moltes vegades mirant l'infinit d'estrella no se'n veu cap. Penso que estan espantades i resten tan amagades de tenir al nostre món persones que no l'estimen, destruint-lo a poc a poc. I acabaré amb el meu, perquè no em puc oblidar també de la meva part com a autora, i us recito poema de Nadal i de totes les coses. La batalla de Solferino ens ha dut aquí. Fas de bric i de fotograma. Llegeixes convenientment cadascuna de les receptes que ens habiten. I no en tenim dubtes. És el 26 el dia on tots els mals surten foragitats a casa. Que casa ara és la remor suau del present. La llum que ens pondera i trenca la verticalitat difusa, confusa. Li agraïm en legítima defensa a l'hivern, a les cartes, a Melí, al somriure del mercat i a la vida que volíem inventar-nos, que ens deixés fer nostra. Si mai he tingut l'espasa travessada a l'estómac, Tibidabo ens explica que les escales, els reis mags, les necessitats primàries de Piaget i els avets que no he pogut salvar estaven en fase 1. Que els desembres ens mantenien en conserva, salats dintre de tot. Fou veritat, els petons a papallona des d'Ore Sun a Marrakeix ens arrugaren les parpelles, en glaçol ens respira el pit, i a les diagonals blaves de Márquez hi ha la cicatriu jove per on estimar-nos. I a continuació toca de nou que l'Escola de Música ens toqui les últimes 4 peces que ens presentaran avui. Endavant. Em dic Gabriel i us tocaré a Wall Me Wall de la pel·lícula de la Zin. Thank you.
acceptem-la. Thank you.
Ara, tot seguit, anem a fer la segona ronda. En aquest cas seran de 10 poemes dels 10 primers anys d'aquest Pensaments i Paraules. Per tant, demano que m'acompanyeu de nou aquí dalt. Doncs, com han dit, aquests són els poemes dels 10 primers números i tot doncs, són poetes que ja no són amb nosaltres. I bé, n'hem triat 10 i n'hi havia més, però tampoc no es tracta d'estar tot el vespre recitant, no? Comencem. Pensaments i paraules 10. Retalls de vida. 11 de novembre de 1990. Fosquejant. Llengueix la tarda dolçament i darrere el mur de la muntanya el sol lumínic de ponent s'esmuny i es fon. La fosca avança. I arreu estensa un vel la parca nit, brodat amb llum d'estels i clar de lluna. El ventijol murmura sense neguit, manyagament esplany dalt de la cima. I un ocellet pobric i esma perdut s'ha reolit entre el ronatge de l'ermita, ja no piuleix a cor ferit i decebut, cercant l'abric del niu on es guaria. I enmig del gerd i desolat verger, mon ànima deserta s'embolcalla dins el pregon silenci i neix un res, amb frisaments de fulla i gotims d'aigua, Consol Coll i Soler. Pensaments i paraules 9. Interioritats. 11 de novembre de 1989. Cada dia és un nou pas, cada dia un nou repòs i cada gota de rosada nova frescor. Ma vida. Hi ha en el meu cor una molt viva il·lusió, mai ofegada, ni per odi ni per rancor. Però ja més d'un dia ha perdut la seva frescor i jo no voldria que es marcís en un racó. Un entre els homes jo vaig fent el meu camí. Gentil és ma vida i amb amor miro el destí. Vull el seny per senyera, fermesa per vèncer el mal, valor per mai fer-me enrere i ajudar el meu igual. Tinc un somriure als llavis i un cant marcat cada pas i un to dolç pels avis i un adéu per si te'n vas. Maria Dolors Bové i Lluch. Pensaments i paraules 8. A vola ploma. 11 de novembre 1988. Cau la fulla. La fulla ha caigut. L'arbre ja no em dóna xupluc. La terra està àrida. El meu cor dolgut es torna poruc. No vola com l'àliga amb forta il·lusió, perquè no sent la remor de la fulla invàlida. Pilar Flotats i Gualdo. Pensaments i paraules 7. Sembra i collita. 11 de novembre de 1987. En un instant, la pau resta trencada. La curiositat dels homes ha guanyat. S'esmicola, tot cruixint, nostra muntanya sagrada. Els mars surten dels seus llits. Els rius, com serps verinoses, salten com braus rèptils calents pel sol. Els morts es remouen en llurs tombes, profanant el seu somni de segles, i amb la mà acusen els culpables. Cel i terra es confonen. Una orgia satànica desencadenada balla la dansa fúnebre de la humanitat. Els dragons del foc surten de ses llòbregues cavernes i els ocellots alats picotegen la nafra purulenta dels cossos martiritzats i mutilats. Del fons de l'abisme, taurons d'acer roseguen amb deliri les entranyes estèrils de la terra i el fang. Obre noves venes d'un color imprecís, com magma sagnant d'un violent volcà. L'aire crema. Milers de boques de vapor s'obren arreu. La locomotora atziaga recorre de part a part els continents, rebentant els fràgils pulmons. Els ulls secs res no veuen, més els val. No els queda ni el consol de plorar l'última llàgrima. Els animals, víctimes innocents, fugen espaordits,
cercant grollers d'ells, una resposta pel circ de foc que els enlluerna. Les estrelles i els planetes romanen impàvits, res no es mou a l'univers. I la llibertat, penyora preuada, Taj Mahal, nirvana per la humanitat, a la fi l'hem assolit. Tots som iguals, lliures davant del terror. La mà destra ha fet un treball acurat. La curiositat innata dels homes ha donat els seus fruits. Però no ens amoïnem encara. Tot això, alhora absurd i tràgic, pot succeir en un instant. Josep Vila i Conill. Pensaments i paraules 5, calaix de records, 11 de novembre de 1985. Petit missatge al meu avi. Tu vas ésser el que en hores tristes i secretament vas explicar-me el que era l'11 de setembre. Tu vas ésser el que va entendre dins el meu cor aquesta flama i aquest orgull de ser i sentir-me català. Tu vas explicar-me la teva lluita aferrissada per les llibertats al nostre poble. En canvi, però, m'amagaves els teus sofriments passats, el temps de presó i tortura i la persecució que tu i la teva família vareu haver de patir. I un dia, quasi en secret també, vas morir calladament, sense reivindicar res i sense res que et pertanyés, perquè ho vas donar tot pels teus ideals. Solament vas deixar-me una consigna. Estima Catalunya amb tot el teu cor i defensa-la amb mana, ungles i sang dels seus agressors. Vas morir encara, però, amb aquell pensament de quan tornin els meus, sense odi, sense amics, ignorat, però content d'haver deixat la llavor dels teus pensaments sembrada en el cor d'aquell infant. Prenc avui la torxa i espero ser digna de portar-la tan lluny com les meves forces m'ho permetin. Per tot, gràcies i des d'on siguis, encoratja'm a continuar la teva lluita i rep aquests quatre mots inconexos, la meva única i particular admiració. Sabater per Ràdio Porret, 11 de setembre de l'any 85, i no és ni més ni menys que algú molt admirat per mi, és el Celestí Mujal i Prat. Pensaments i paraules 6, art i sentiment, 11 de novembre del 1986, filosofia barata. Hi ha nois molt presumits que busquen una noia per lluir-la, són ells els que queden ben lluïts. Una casa mal administrada és igual que un dipòsit foradat, encara que l'adobis per una banda, es vesa sempre per un altre costat. Quan un s'alaba molt d'haver estudiat, penseu sempre que és curt d'un cap. De visita tothom és agradable, les pegues surten quan es conviu dintre del mateix estable. En aquest món i pels carrers, fins i tot hi ha qui s'alaba de no haver fet mai res. L'experiència dels vells, els joves no l'entenen, fins que el curs de la vida els torna com ells. Això se'n va acudir quan es curava com l'àvia les sopes d'un tupí, Mercè Boix i Rius. Pensaments i paraules 4, arrels i brots, 11 de novembre de 1984. Preguntes. Si els cims són tan alts i jo tan poca cosa que em quedo just a mig camí, si la fosca em fa por, massa lluminosa, si una paraula dolça em fa enrugir, si poruc he teixit la vida estreta, tement que em glaci el fred o em cremi el sol, per què somio com ho fa el poeta i l'envejo quan no sé emprendre el vol? Per què al matí, quan moren les estrelles, temo deixar aquest món que és tan bonic? Per què senti que em cremin les parpelles quan s'esvaeix per sempre un bon amic? Per què a la tarda el sol vençut declina per fugir cercant lluny horitzons? Per què no l'entenc l'amor amb què pentina la cresta sempre igual als alts turons? Per què cerco l'estranya pinzellada d'un cel exòtic fredament distant? Per què no enyoro la vella estelada que m'amoixava quan era un infant? Per què junts no apaguem la sang frisosa quan rebull dins la trampa del neguit? Perquè si tenim l'ànima desclosa, el cervell ens fremeix adolorit. Pobres preguntes plenes de temença, em sento sol, enormement petit. Més no m'espanta la nit tan immensa, rebel sura
i triomfa l'esperit. Immens és aquest poeta Josep Vilalta i Prat. Pensaments i paraules 3, arrels i brots, 11 de novembre de 1983. Aquest poema és un sonet, estany de plata. Rònec i fangós bassot de periques, estany murallat de joncs i canyotes, on fan son concert les verdes granotes, el cel, el son, a les coses boniques, on hi rondinen negres borinots, mentre dansen sedoses papallones, el cavallet de serp moltes estones passa i repassa tot i fent i gargots, i quan arriba de la fosca l'hora d'encendre la llanterna de la lluna, el bassot és plata i espilla l'hora, el degoteig de la font a la vora va deixant del seu cabdal, per fortuna, perles d'amor d'una verge que plora. Un poeta brutal, Joan Alegret i Güell. Pensaments i paraules 2, Espigolant, 11 de novembre de 1982. Abril. Passava abril damunt la terra, sembrant flors de tota mena. Sant Jordi cavalca per la serra, el grill dintre l'aril canta i rosega. Vagaries. Em deixo caure en el temps dels records i amb ales de transparent libèl·lula travesso escuma i boira i em poso en el solc de l'eterna cabòria. I m'endinso en el món d'on provinc, meitat anhels, meitat pols, meitat glòria. I en la solitària cadència de les hores vaig vagant i fent insignificant història. De Marina, Vilanova i Alguer. I arribem al número 1. Pensaments i paraules 1, 11 de novembre de 1981. Cant a porreig. Poio regis, podium regium, podio regis, puia regis, porreig. Vall tortuosa, d'inexistent simetria, rocós pedregal, sempre serè el castell com a vigia. Turó ple d'encantament, que perd el compte dels dies, nascut en la nit del temps i de la petja dels ivars. Sinuoses serralades, totes protegint la vall, com un gegant sardana. Cerquem un centre, el de l'amor i del treball. Amb serramor silenciosa, la vena del Llobregat, tot bategant d'esperança, homes i pedra ha forjat. I aquesta és nostra grandesa, amb cantells vius d'humilitat. El seny sigui nostre lema, nostre esperit, la germanor. Si sabem entendre els missatges que guarda nostre turó, ens apartarem per sempre del camí de la buidor. Poio regis, podium regium, podio regis, puia regis, porreig. Maria Casa Martina i Font, que gràcies a ella... Ella va ser la instigadora i que gràcies a ella estem avui aquí encara, després de 42 anys. I ara no hem acabat encara, que sento que hi ha qui demana, heu fet, encara no. Ara arriba el moment de l'homenatge. Nosaltres sabeu que durant molts anys hem fet homenatges i l'any passat, si no m'equivoco, crec que vàrem fer una petita pausa, i aquest any volem retre-li homenatge a una dona de la nostra associació, una dona que admirem pel talent, per la persistència i per l'ànim de posar lletres i trobar-nos després els diumenges o els dissabtes o el dia que toqués per a festejar-ho, i volem retre-li aquest homenatge a la Maria Capelles. Maria, ets tu. Ets tu, Maria. Ja no m'he atrevit a mirar cap allà per dissimular, crec que dissimula prou bé.
Jo ja no m'he atrevit a mirar gaire allà perquè no em descobríssiu. Ui, no sé pas què dius, eh? Que no m'ho pensava pas, això. Ai, que estic ben espantada. Ai. Bueno, moltes gràcies a tothom, eh? Estic molt contenta de passada. La Maria Gràcia, eh? Sou d'aquesta generació, i la Lluïsa, sí. També Coromines. Tenim una pila de dones fortes, que escriuen. Sí, sí. És un exemple que tindrien d'aprendre tots aquests que tenen una edat no gaire gran, i els grans també, però va començar a escriure el número 25. O sigui, ja feia 24 anys que s'escrivia, doncs el número 25, llavors, pràcticament, contínuament, no els he mirat tots, però any per any, doncs, ha anat portant el seu poema. Us vull llegir el meu d'aquest any, eh? I perdoneu, perquè estic entrebancat. Segurament que m'entrebancaré una mica, però ja em perdonareu, eh? Aviam, l'hivern. Enyorades muntanyes del Pirineu i el Pedraforca tan a la vora, totes mirant cap al cel i enamorant-me alhora. Cobertes de neu sou avui amb una blancor enlluernadora. Us miro amb el cor captiu de vostra bellesa encisadora. A la vall els arbres gotegen espurnes de plata. Seques són les fulles que a terra s'escampen, i les branques nues entre la neu dibuixen fantasioses guirnaldes. Maria, que belles que tenen. Que no caigui ara. I ara sí, ara ja, després de tot plegat, doncs donem per inaugurada aquesta edició. No van sense emplaçar-vos, lògicament, a que adquiriu aquest exemplar durant la Fira de Sant Martí i també els punts de venda. Hi ha la Sabateria de la Cinta i altres, la llibreria Montserrat, altres llocs que podreu trobar-lo. I qui vulgui també fer comanda, ja ho sabeu, estem també a les plataformes socials. I ara convido el Pep, que el tinc aquí al darrere, a tancar l'acte. Gràcies a tots, un any més, un plaer estar amb vosaltres. Gràcies. Bé, doncs, el cloure l'acte per mi és el més fàcil. Adéu. No. Moltes gràcies a tots, doncs, per haver vingut. No sé si gaires dels anys que hem fet la presentació hi havia tanta gent. Ens ha sorprès una mica. Vam estar plegant les cadires aquí amb dos o tres pilots a la vora i veig que les heu tingut de desplegar. Bé, doncs emplaçau-vos això a comprar el vostre exemplar. Com ha dit, a la llibreria, a la Cinta també en tindrà, i bé, allà on ens trobeu segurament, doncs, en podeu trobar a la biblioteca. I si no, veniu a casa, que en tinc un pilot. Hi ha aquí l'exposició de la Maria. Sí. Llavors, doncs, bueno, que he dit moltes gràcies a tothom. Us demanaria als col·laboradors que us quedeu aquí, que parlarem una miqueta. I per tots els que vulguin, doncs, ara algú obrirà les llums, el que sàpiga com va, i allà al fons hi ha una exposició de la Maria Matilde Almendros, que és de Ràdio Porreig, i si algú no l'ha vist, doncs pot fer-hi un cop d'ull. I em sembla que... Res més. Gràcies.